Avui us explicaré el meu lapbook que es tracta sobre la prehistòria. Paleolític. I aquí n'hi ha una rodona que explicarà com vivien els primitius del paleolític. I aquí explica. Aquí a baix tenim els diferents tipus d'evolucions. Els Homo habilis, els Homo erectus, Homo sapiens i els Homo sapiens sapiens. Neolític. Aquí posa, van descobrir. I aquí explica coses que va descobrir el neolític. I aquí tenim una foto de llances que fabricaven. Aquí n'hi ha un calaixet que posa coses per guardar, que si vull guardar alguna cosa aquí, pues ho puc guardar. Metalls. Eines. Aquí n'hi ha tres tipus diferents d'eines. La llança de metall, el martell i la llança de fusta. Ara, aquí ens explica més coses sobre l'edat dels metalls. Ens explica més coses. I aquí n'hi ha una flor, que l'obrim, i també ens explica més coses sobre l'edat dels metalls. Ara anem aquí, que n'hi ha un ou que posa els primers anys, obrim i posa els australopitecus van ser els primers en caminar. Un dat bastant curiós. I aquí n'hi ha una foto que és una foto de l'edat dels metalls, que era una evolució molt avançada, i n'hi ha, i aquí explica, i n'hi ha moltes coses. I ara aquí acabem el meu lapbook, i gràcies per veure el meu lapbook. Adeu!